La meva recomanació és El curiós incident del gos a mitjanit, una novel·la, com diu el títol, molt curiosa i molt especial, que ens dona una visió del món des del punt de vista d'un noi amb una forma lleu d'autisme, amena i molt recomanable per a tothom. Si et vols traslladar a la Barcelona i a la Catalunya del segle XVIII, llegeix Victus d'Albert Sanchis Piñol. És ple d'intrigues, guerra i amor. Si us interessa conèixer altres cultures, us recomano Mestissa, de la Maria Campbell. Hola, doncs a mi m'agrada molt la novel·la de suspens i intriga i per això us recomano L'ombra del vent, de Carlos Ruiz Zafón. Hola, us convido a llegir un llibre de Núria Bendicho Giró que es diu Terres mortes. Està molt ben escrit. Jo per Sant Jordi us recomano aquest llibre, un llibre de la Najat, on ens relata la lluita d'unes dones per ser elles. Passareu molt bones estones amb la millor novel·la de cavalleria, El tirant lo blanc. Si vols cantar i ballar amb les paraules, llegeix aquest llibre. Per aquest Sant Jordi et vull recomanar una novel·la d'intriga i misteri, La noia del vestit blau, i és de Laia Vilaseca. En la que Sant Jordi empunya bandera de color blanc, hi ha l'escut de Catalunya amb quatre barres de sang. Us recomano l'obra d'Antoni Bori Fontestà, Lo trobador català. Els colors de la neu, les llengües, les persones i el món. Aquest és el llibre que us vull recomanar, que han escrit el Pere Comelles i la Carme Junyent. Us recomano Seny i sentiment, de Jane Austen, en aquesta nova versió que ha sortit en català. Si us agrada Maigret, Vázquez Montalbán o Camilleri, us recomano Antonio Mazzini i la seva novel·la Pols i ombra. Coneixereu a l'inspector Rocco Schiavone. Us recomano 1984, de George Orwell. Una lectura inquietant que fa pensar.